ens agradaria també intentar apuntar ja més baixant el tema una mica de com podem fer servir l'audiovisual com una eina de dinamització social, no? Com podeu utilitzar, de quina manera l'audiovisual us pot servir, us pot ser útil, no? Us pot, bé, és una eina educativa, per nosaltres és molt important que estigui present. Defensem que estigui dins del currículum educatiu, diguéssim, d'educació formal. Nosaltres treballem molt amb educació no formal també, però també pensem que ha d'estar en tots els àmbits, no? En totes, no? Diguéssim, les accions educatives possibles, no? Bé, no? Aquesta idea, no? De que estàvem explicant abans, no? Cada cop que mirem la televisió, que passegem per un centre comercial, que mirem internet, etc., estem experimentant formes visuals de representació i, per tant, si estem mirant més de 800 imatges al dia... Dins del món del que diem l'hiperrealitat, no? Baudrillard ens deien, els mitjans de comunicació, la quantitat d'imatges que generem, estan generant una imatge de la realitat que ja s'ha desconnectat de la realitat. Ja el que ens expliquen els mitjans de comunicació o el que percebem de l'imatge és el que entenem com realitat, i això probablement ho hem de qüestionar. I com més coneguem l'audiovisual i com més ens apoderem nosaltres i l'utilitzem com a eina d'expressió, tindrem després, si direm espectadors crítics, si serem capaços després de quan consumim imatges, veure com s'han construït, veure per què s'ha triat i que sempre que hi ha, o sempre que veiem una imatge, hi ha qui l'ha explicat d'algun lloc. Val? Era aquesta idea, no? D'aquest model visual hegemònic que hem naturalitzat, diguéssim, hem interioritzat, es tractaria una mica de tant en tant anar-lo qüestionant, no? Per fer-nos més crítics, no? amb aquest model. Llavors, per què pensem que s'ha d'incloure l'audiovisual en accions educatives? Doncs, evidentment, per tenir una visió crítica de la pantalla global, no? Nosaltres parlem sempre de poder trencar aquest llaç màgic que hi ha entre realitat-ficció, realitat-representació, aconseguir, no? trencar aquest llaç màgic, no? I això també entenent que les imatges signifiquen, que les imatges configuren el món que ens envolta, no? Com deia l'Alexis, no? Que és una manera, ja estem entenent el món a través de les imatges. Per tenir una interpretació més rica de tot això, conèixer, mirar molt, analitzar o reflexionar sobre les imatges, probablement ens ajudarà a tenir una interpretació més rica d'aquest món, no? Què més? També és important conèixer l'audiovisual, no tan sols en el seu element més quotidià, sinó com una forma d'expressió artística, és a dir, és un llenguatge. I com a llenguatge té una gramàtica, diguem-ne. Nosaltres parlem d'aquesta idea, no? Que és com una gramàtica i hem d'aprendre, doncs, a llegir-lo i també a escriure'l. Val? És a dir, que té uns components. Estàvem parlant d'aquest, no? Pla, doncs és com aquesta paraula, no? Aquesta unitat mínima. Hem de conèixer aquesta unitat mínima, hem de conèixer tot aquest vocabulari que envolta el llenguatge audiovisual, o tenir més coneixement sobre els elements que formen el text fílmic, quin paper té la música, quin paper té l'enquadrament, la il·luminació, evidentment el muntatge i l'edició, que també avui intentarem fer experiments, no? De manipular el temps i l'espai, no? A través de l'edició. I també posar en pràctica les possibilitats que tenim de les noves tecnologies, és a dir, sense por. Sense por, no ens ha de fer por. Nosaltres us volíem transmetre la idea de que el vostre paper és fonamental com a agents educatius, perquè sembla que la imatge estigui tot resolt, no? Amb els usuaris amb qui treballeu, no? De dir, sembla que la imatge s'expliqui per ella sola i que el vostre paper ja no tingui sentit, no? De dir, bueno, com que les imatges ja expliquen el món, i no és ben bé això, és molt important que algú mediatitzi aquesta informació, és a dir, transcomuniqui de dir, ben, un moment, és a dir, tenim molta por, nosaltres parlem, no? Amb molts educadors que tenen aquesta idea de que nosaltres, clar, la tecnologia ens queda molt lluny, de vegades ens costa engegar un projector, ens fa por agafar una càmera, i el que nosaltres pensem és que és normal, no passa res, si els vostres alumnes o usuaris coneixen més la tecnologia, no hi ha cap problema, celebrem-ho, fantàstic, però vosaltres sabeu més o heu de tenir aquest paper, diguem-ne, educador, de dir, bueno, sí, un moment, però tu saps la transcendència que té això que vas a fer? Tu t'has posat a pensar, què estàs comunicant, què estàs significant? És a dir, aquest paper fonamental que és mediar entre el que estem veient i el que significa, penso que és fonamental. I per tant, més que mai, aquest perfil educatiu o, no, la intervenció educativa és fonamental, no, en aquest aspecte. També, no, aquesta idea de... Ah, perdona, volies dir alguna cosa? Que també un element fonamental del que és l'audiovisual per nosaltres és que és un treball cooperatiu.
que som moltes persones que poden participar en l'elaboració d'aquesta peça artística. I aquí, com en projectes educatius o projectes amb entitats socials, és molt important. Per què? Perquè podem dinamitzar un grup molt divers i sobretot ajustant-nos a l'autonomia de cada un dels participants i de les persones participants. Per tant, aquest element és fonamental. Amb qui fem l'activitat, quin grau d'autonomia tenen els participants, quin grau de responsabilitat podem posar perquè el projecte vagi endavant. I també aquest element, quan anem a filmar i quan hi ha el protocol, no, de càmera, gravant, claqueta, so, acció. Si un s'està fent una burilla i el micro està a l'altre costat, repetim, s'ha de repetir. Si l'actriu entra tard, s'ha de repetir. Si el càmera s'ha despistat i li dona un cop al trípode, s'ha de repetir. Per tant, hi ha un element de treball en equip fonamental. L'altre, com a projecte artístic, l'audiovisual també té un element molt interessant que després ja parlarem amb més detall, que és el cicle, el procés. És a dir, l'audiovisual té molts passos per arribar a la peça final. I avui en dia, en el que estem exposats a l'immediatès, en, per exemple, l'ús de les aplicacions que són molt construïdes immediates, on l'usabilitat és molt directa, per nosaltres és molt interessant passar per aquests processos on s'han de complir totes les etapes per arribar al projecte final. En el sentit que, si volem generar un projecte audiovisual, haurem de tenir una idea, haurem d'elaborar un guió, haurem de planificar com aquest guió el passem en el rodatge, què necessitem per fer el rodatge, haurem de filmar, que a vegades és la part més divertida, la que tots estem esperant, d'acord? Però tota aquesta part hem de tenir, no, a l'aguante, és a dir, hem d'anar passant per totes aquestes parts per arribar a la filmació, després, evidentment, hem d'editar per elevar el projecte final. Després ja l'enviem a Hollywood, guanyem un Oscar, ens forrem i ens trobem tots a les Bahamas. Però amb el sentit aquest d'entendre, no, de tenir aquesta idea final del que volem aconseguir, però per assolir això hem de passar per tots els passos. I per nosaltres, educativament, això és molt important, perquè vol dir processos a llarg termini, planificació, coordinació de l'equip, per a un resultat final. Val? Bé, i bueno, és el que estàvem explicant aquí, després també doncs, la importància de l'audiovisual, no? per reflexionar sobre el món, no? Per donar valor a una mirada pròpia sobre allò que registrem, és a dir, que també tots aquells que en algun moment, quan apretem el play, no? Tenir consciència de la transcendència, diguem, no? De la importància o de què podem fer quan estem apretant el play d'alguna, d'un dispositiu. No? I ens agrada molt també, després, quan es produeixen imatges, no es discuteix, no se'n parla, no? I hi ha també aquests espais que a nosaltres també ens agrada molt generar, i és quan hem acabat la nostra peça, la nostra, és igual, fotografia, sigui un petit curtmetratge, el que sigui, aquest espai d'aprenentatge interpretatiu, no? Aquest espai de discutir la imatge, de parlar sobre la imatge, de parlar com interpretem, com ens commou, què ens agrada, què no ens agrada, no? Perquè és una manera també de donar-li una altra dimensió a la cultura visual, no? És posar-la al centre, al foc i parlar-ne. Podem fer moltes dinamitzacions diferents en aquest sentit de la lectura d'imatges, no? De parlem d'aquestes dues vessants, no? Una cosa és lectura d'imatge, no? És a dir, ser conscients que som espectadors i espectadores i per tant analitzem, discutim sobre aquestes imatges. Podeu fer moltes coses, podeu visionar recursos visuals doncs, que siguin molt diferents i analitzar-los, no? Per exemple, doncs, buscar representacions, és igual, d'un gos. Doncs buscar representacions pictòriques, representacions jo què sé, en forma de logo, en forma, és a dir, diferents representacions de la mateix personatge i discutir-ho, analitzar-ho, comentar-ho, és una possibilitat, per exemple. No? Bé, també analitzar, sempre és aquesta idea de que hi ha una, com una correcció, no? Quan discutim sobre imatges amb treballs en grup, no? de que hi ha unes imatges que són correctes i unes que són incorrectes. No? Nosaltres no estem gaire a favor d'aquest tipus d'aproximació. No hi ha una lectura correcta de les imatges, no hi ha una interpretació correcta. Cadascú passa pel seu procés, no? Subjectiu d'anàlisi i d'interpretació de cada imatge. I per tant, en aquest moment en què també es discuteixen les imatges i es parla com, no, aquesta idea de censurar segons què i discutir-ho, Kubrick, per exemple, és un exemple molt poderós d'això, de dir, ostres, si no haguéssim, no? Evidentment, quan veiem, per exemple, Lolita,
no? ens sobta, no? ens xoca, no? Avui dia no haguéssim, jo crec que avui dia és molt difícil estrenar una pel·li com Lolita, per exemple, no? L'important és poder-la que la gent tingui la possibilitat de fer una pel·lícula com Lolita i després discutir-la, no? Jo crec que és la clau. I també en aquesta idea de, val, sí, analitzem, no? Que hem dit, això no és una pipa, doncs quan veiem Lolita és en plan, això no és una nena de 14 anys. És una icona o és una construcció d'una nena de 14 anys segons uns paràmetres, perquè analitzem, no? Ara m'estic posant en un jardí, potser, però no. M'he anat a Lolita perquè m'ha vingut el referent de Kubrick, no? Si heu vist la pel·lícula, no? Hi ha el contrapla, la Lolita, qui construeix l'imatge de la Lolita és el tio Babant, no? Que diu, me quedo o no me quedo? No sé si agafa la casa i veu la Lolita, diu, vengo mañana, no? I aquesta idea del contrapla que genera el significat, no? Com la juxtaposició d'imatges acaben generant el significat de la seqüència. En tot cas, com ens queda poc temps, per anar avançant, i què és molt important? Hem parlat de dinamització del grup. Hem parlat de l'autonomia dels participants i, sobretot, què? Tenir la veu. Volem filmar, volem passar-ho bé, volem utilitzar aquest artefacte per explicar les nostres històries i per un, el plaer de filmar, d'utilitzar aquest art, i dos, per poder ser nosaltres els protagonistes, els subjectes creadors d'una història. Val? Sí, diguéssim, hem saltat de la lectura ara a poder fer dinamitzacions del que en diem més d'escriptura, és a dir, de produccions més creatives. No? Un cop fet alguna, no?, anàlisi d'imatge, doncs podem també tenir... Després us emplaçarem, amb el tancament, us farem, diguem, una proposta així una mica boja perquè pugueu fer una dinamització concreta en els vostres espais educatius per poder fer una activitat molt senzilla. Val? Però hi ha moltes maneres de treballar l'audiovisual i de manera molt simple, molt senzilla, que no requereixen molts recursos. Tenim a l'abast moltes aplicacions i molts recursos que ens ajuden també a jugar una mica amb la imatge. No? Llavors després us donarem més informació, no? Però teniu, per exemple, moltíssimes aplicacions per poder fer pel·lícules en stop motion, per fer pel·lícules amb càmera enrere, per fer... que sembla una cosa molt... senzilla, anem a jugar. I sí, també ens agrada molt aquesta idea lúdica del cinema, per què no? No? És a dir, també ens ho podem passar bé. I a través del joc, que els usuaris comprenguin la dimensió construïda de la imatge. És a dir, és una manera de, lògicament, de dir, val, o sigui, estic manipulant una cosa. Estic generant la construcció d'hora. I aquí estem ja introduint l'element constructiu. Això sona molt sesuda a vegades quan ens posem, però la nostra pràctica diària és lúdica. És a dir, entenem l'ús de l'audiovisual i sobretot segons quins col·lectius que sigui un espai de passar-ho bé, de gaudir i perquè després hi hagi tot aquest fonament. Evidentment aquí us volíem expressar tot el fonament que entenem que és necessari de lectura a l'imatge, però la nostra pràctica, la nostra forma d'aprenentatge entenem que és això, que s'ha d'aprendre per la pràctica. Hem d'interioritzar els conceptes també a través de la pràctica. I la millor manera d'entendre com s'ha construït una imatge és sent tu coneixent els diferents processos i coneixent això el que diem, totes les capes que formen l'imatge.